Els guapos capitans Molina i Tejera són els primers en sortir a la gespa per fer la foto d'equip. Petons del Pichichi Uche, acompanyat del president, Barreiro, Estefan i Will. I tancant la comitiva grana, el de Costa de Marfil, Jean-Luc Assouvre. I ja a la gespa, el Bernat, el fisio, li fa una carícia a l'Edi, mentre Rodri parla seriós amb el Santi. El Bas, Castanyaga i la resta es col·loquen bé les mitgetes per estar ben guapos. Omar li explica aventuretes a Jean-Luc i, de regal, un clatellot. A Sergio li molesta el sol i, mentre Dimi, negocia una foto amb Perone. Ah, i que no falti el postureig dels andalusos, Tete i Javi. I alerta que arriben els homes de negre, els capos. I per acabar, foto divertida. Però mentre Juan Muñiz no entén res, Minero ja està posant. I vet aquí, vet allà, aquesta foto s'ha acabat.